La diada de la Festa Major dels Monjos comença amb aquest intent de 4 de 6 de Vilafranca, l'altra colla, que ja a plaça són els Minyons de Terrassa. Actuació important aquesta dels monjos pels castellers de Vilafranca, en la qual volen repetir que és de moment la seva millor actuació de la temporada, actuació que van oferir en la diada de les Fires de Maig i també en la diada de la Festa Major de Sant Pere de Ribes, en les quals van descarregar el 5 de 8 la i el 4 de 8 amb agulla. El 4 de 8 és una construcció que els vilafranquins dominen, no els ha de portar cap problema. De moment tenim el tronc del 4 a l'alçada de 15, ara a punt de col·locar-se ja els dosos, mentre el mig va pujant mica en mica al pilar de 6. Una diada castellera dels ha començat amb 3 quarts d'hora de retard. Dosos col·locats. Tenim ja aixecador i enxaneta a l'alçada de dosos. Ara, l'enxaneta traspassa, fa l'aleta. A l'interior tenim el pilar de 5. Ara l'aixecador es col·locarà al capdamunt del pilar. Entre, a poc, van baixant del 4. El que queda carregat, tirant els segons del 4. La gran precisió que ha desfet del 4. Ràpidament el tronc, mentre gaudeix aquest Franca. Esforç. Balla la pinya. Castellera, que ha començat bé. La comarca de l'Alt Penedès. De 8, amb agulla s'emporta una acció de la gent que ha vingut.